Sexy like you, just want the sky. Yes, like you, yes, like you, yes, like you. Sexy like you, just want the sky. Yes, like you, yes, like you, yes, like you. Bueno, la temporada se presenta muy bien, lo que pasa que debido a la carencia de nieve de este mes, pues hemos tenido que improvisar un poco, dijéramos, a la ligera la primera prueba del circuito de Copa Catalana Ferrocarriles, ¿no? Entonces, gracias a la estación de Vallter, que nos ha ofrecido las instalaciones desinteresadamente, y gracias al Club Camprodon, se ha podido realizar hoy esta prueba. Pero ya veis que el tiempo no nos acompaña y desluce un poco la calidad de la prueba. Les condicions són dolentes, quan són molt dolentes evites sortir del que és la pista per motius de seguretat. Hem hagut de retallar bona part de la prova, inicialment preteníem arribar fins a Bastiments. Degut al vent i a les condicions meteorològiques, ha nevat aquesta nit, hem decidit retallar-ho per prevenció i arribar fins a Marmotes. Dubtàvem si fer una pujada o dues, a dalt ara hi havia ratxes de 140, finalment hem decidit que sigui només una pujada de 350 metres i bé, com molt bé has dit, en quant a quantitat sí que ens esperàvem potser més dels 90 inscrits que hem tingut, esperàvem uns 100, 120, però bueno, la qualitat ha estat immillorable, hem tingut esportistes d'èlit que bé, no els diré tots perquè segur que me'n deixo un de tants que érem, però estem molt contents que els esportistes d'èlit confiïn en nosaltres i vulguin tornar any rere any. Aquest any hem començat la preparació, com tots els anys, a principis de novembre. Hem fet un stage de 4 o 5 setmanes, depèn la gent, 4 o 5 setmanes a Tinyes, i s'ha fet el que es diu la preparació de base. I avui ha estat el punt de sortida amb aquesta petita crono que hem fet, i la veritat és que ha anat molt bé per al temps que està fent, perquè ha estat una crono bastant tècnica, amb muros bastant glaçats, i a part avui ha estat ben bé una crono per esquiadors de muntanya de veritat, és a dir, que el físic era important, però ser un bon esquiador de muntanya també. I de l'elefant, revolcant-me sobre el fang, me'n recordo del meu nom pel meu sant. Tan difícil no deu ser, la vida no són 3 dies, i aquí tots n'hem viscut més, tenim temps. Agafa aire i pren-t'ho bé, que avui l'alegria de l'hort se't deu tu i la teva sort. Sí com tu, sí com tu, sí com tu, sí, sexy com tu, no hi ha ningú. Sí com tu, sí com tu, sí, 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 sí com tu. Ei, has vingut amb el sol del planeta del fred. Very, very fred, sí, very, very, very fred. Very, very fred, very, very well. Celebrem l'aniversari d'algú, celebrem l'aniversari... Com que normalment faig esquí de fons, no porto un entrenament gaire específic per l'esquí de muntanya i per mi ha sigut tot bastant nou. Avui ha anat bé la cursa en general, però bueno, sé que ho puc fer una mica millor. Les sensacions han sigut així una mica justetes, sé que sobre les meves possibilitats puc anar una mica millor encara. Tan difícil no deu ser, la vida no són 3 dies, i aquí tots n'hem viscut més, tenim temps. Agafa aire i pren-t'ho bé, que avui l'alegria de l'hort se't deu tu i la teva sort. Sandunguera, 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 sandunguera. Bueno, ha sigut una mica complicat perquè feia molt de vent, al principi molta fred. Els primers 5-6 minuts de cursa han sigut una mica de presa de contacte, i després ja la que més calfat ja ha pogut tirar bé i bé, ha anat bé. El que passa és que és això, molt de fred i bueno, l'arribada també molt de vent, però bueno, ja és això, Vallter ja se sap. Com bé sabeu, nosaltres som una estació d'esquí i de muntanya. Tenim moltíssima gent que fa esquí de muntanya, per tant, ens va bé fer aquest tipus d'esdeveniments i estem contents de poder-los fer. Jo crec que podem estar contents per inaugurar la temporada de curses de muntanya, no?
sí, com tu, sí, com tu, sí, com tu, sí. I comencem una temporada en una gran selecció catalana, un centre de tecnificació ple al 100%, i els objectius són aconseguir com a mínim els èxits que van aconseguir l'any passat, no? I això és el que intentarem fer des de l'àrea tècnica de la federació. Mor damunt del llarg temps que ningú sap d'ell. Primer venen les cronos, després ja hi ha les curses individuals, els campionats d'Espanya, que és els màxims objectius nostres, i també un parell de curses internacionals, com la Pirramenta, el Messalama, ja ho anirem veient, però els principals objectius són els campionats estatals, que en teoria hem de mirar de guanyar-se. La selecció, la veritat és que s'ha entrenat bé durant tot l'any, i llavors esperem tenir bons resultats com vam tenir l'any passat. Nosaltres creiem que cada vegada estem més amunt, i el qual ens fa seguir endavant. Sense cap mena de dubte tenim grans figures i gent del darrere que està pujant molt fort. Tota la gent que està pujant al jovent tenen uns referents com són el Kilian Jornet, el Marc Pinsat, el Joan Cardona, i en Noia també tenim un gran planter que farà que tota la gent s'animi a seguir els seus referents. Una vegada més amb la FEC, amb la selecció, amb el centre de tecnificació. És el compromís que vam adquirir ja fa 3 anys i que hi ha intenció de seguir-lo, perquè pensem que és una bona oportunitat, primer, per ajudar una sèrie de nois a complir els seus objectius. Segona, com a marca, per nosaltres és una bona assignatura estar de la mà de la FEC i dels seus equips, i en aquest cas també de Catalunya, i per tant tot és un compendi de coses que ens fan ganes i ens donen ganes de seguir amb aquesta il·lusió de seguir fent les coses junts. Estem molt contents, els esportistes, tot el conjunt d'esportistes, estem molt contents de la feina i de l'esforç que es fa des de la FEC per nosaltres, perquè puguem desenvolupar la nostra activitat i, a part de poder anar a les curses dels campionats d'Espanya i així, poder fer estajos a Tinyes i tot el suport que se'ns dona des de la federació, que és necessari i és important perquè després puguem anar a competir i fer bons resultats.